Wow, bon dia! Benvinguts i benvingudes al segon càsting de Festalem 2! Preparats i preparades? Arranca el càsting de Mutxamel! Uau. Que xuli. Ho has bordat. M'agrada molt. Uau. Uau. Me teniu hipnotitzada. Jo mai ho havia vist. A totes i cadascuna vos haurà flow. En el càsting d'avui hi ha hagut molt de nivell. És molt difícil perquè ho feu de categoria, ho feu molt bé per l'edat que teniu. Enhorabona.